Les cartes són com la vida. S'han de saber treballar. No vols sentir-ho de cara, que estàvem fent el fracàs. Molt bé, però jo sí que et faré cas. Digue-m'ho a la cara. I per què vols sentir la xafarderia que tinc que tenen els meus amics? Ell és el meu millor client. Pues mal, mal. Eso es uno de los problemas muchas veces de la mater, ¿no? Eso mal, mal, porque es muchísimo esfuerzo y además tú sabes que la función, cuando tú la presentas en esas dos funciones, la obra, cuando tú la presentas, no está ni mucho menos madura. La obra va madurando en función de que tú la vas repitiendo. Yo he hecho otras cosas que he tenido la oportunidad de hacer muchos, después muchos bolos y muchas más funciones, y es que no tiene nada que ver. O sea, cuando llevas la 10, estás con una seguridad y disfrutándolo tanto que, bueno, merece la pena el sacrificio. Tot lliga. Us parlo i no m'enteneu. No ho sabeu que us parlo a vosaltres. Ei, no diguis puta a la Carol Newman, que és la meva amiga. A més, a ella et va explicar. I va explicar una altra persona al club de tenis, eh? Aquest rumor. Qui? En Harold. Harold Green. Qui collons és en Harold Green? Un soci parcial que et van admetre la setmana passada. La meva tècnica és gravar-me, no? De quan fem nosaltres el que som les italianes, és a dir, que és quan ens ajuntem, abans de fer els assajos, els personatges ens ajuntem i fem lectures, no? I intentem sempre, per lo menos, jo portar una gravadora, i llavors gravo tots els personatges perquè estem fent la lectura. I a partir d'allà és quan jo, de vegades, em gravo a casa, incideixo amb el meu personatge i amb els parlaments anteriors dels altres companys per anar recordant, per anar-me familiaritzant amb el que jo treballaré i també amb els demés, no? Perquè, clar, sempre també has d'estar molt en contacte amb el teu partener, no? Amb els que tu interactues, que si tu lo lanzas, bumba, i no interactues, és a dir, malament, no? I la meva tècnica és aquesta, posar-me els Walmans, desconnectar, anar caminant per Barcelona i anar deixar passar. Jo crec que li poses, jo, clar, jo parlo per mi i la gent que jo he treballat, i la gent es fica fins a l'últim moment amb el personatge que estàs fent. Jo crec que en aquest sentit no hi ha cap diferència amb l'actor professional i l'actor amateur. És a dir, t'hi fiques al màxim perquè vols fer-ho al màxim de bé possible. Clar, evidentment, la gran diferència és que el professional es guanya la vida amb això, fa l'obra un fotimer de vegades, que nosaltres només la fem en un cap de setmana, i clar, la diferència és aquesta. Però, evidentment, jo crec que fem l'interès i les ganes de treballar, jo crec que és el mateix. De fet, jo, als nanos, quan se m'ha acudit una frase que em sembla que està bé, quan començàvem amb els nanos, jo els deia, us agrada anar a PortAventura, als parcs d'atraccions, i us poseu un cinturó de seguretat i us llanceu a situacions físiques que són extremes, però que aneu protegits per un cinturó de seguretat. Doncs el teatre és exactament el mateix, és un parc d'atraccions emocional. Què fareu amb el teatre? Viureu amb emocions a les que probablement no, durant la vida no us podreu acostar o no tindreu l'oportunitat de viure, perquè el teatre proposa conflictes. Si, sense conflicte no hi ha teatre. Si el conflicte és molt bèstia, les emocions seran molt bèsties. I tindreu oportunitat d'experimentar coses que en situacions normals probablement no descobrireu mai. I tindreu un cinturó de seguretat, perquè pots dir prou. Pots parar, pots respirar i pots continuar.